Per accedir a l'aplicació cal entrar a la pàgina web del Servei de Salut, apartat de Carrera Professional i clicar en l'enllaç Procediment simplificat 2023-2025. Una vegada de dins, heu de clicar sobre el tràmit 1 Sol·licitud de participació per accedir a la seu electrònica, on heu de pitjar sobre el botó Accés al tràmit telemàtic. Cal disposar d'un certificat electrònic, clave o DNI electrònic. Una vegada identificat, el sol·licitant pot accedir a l'aplicació. Una vegada de dins, a l'esquerra hi ha un menú lateral amb 3 opcions: Carrera extraordinària 2018 i 2022, Carrera simplificada 2023-2025 i Consulta de serveis prestats i carrera. És important accedir en primer lloc a l'opció Consulta de serveis prestats i carrera per comprovar la informació que el sistema utilitzarà. Una vegada que s'hi ha accedit, hi ha 2 opcions: Consulta serveis prestats i nivells administratius de carrera. La primera opció permet consultar tots els serveis prestats al Servei de Salut de les Illes Balears i que consten a l'expedient personal. Aquí també han de figurar-hi els serveis prestats fins a l'actualitat, encara que no siguin necessaris. Si el sol·licitant hi observa algun error, ha de contactar amb la seva gerència perquè el corregeixi. Aquesta informació no la pot modificar el Servei de Carrera Professional. En aquesta segona opció, el sol·licitant pot consultar si li han reconegut algun nivell de carrera professional reconeguda al Servei de Salut. En cas afirmatiu, s'hi mostrarà: primera columna, procediment i any en què va iniciar la carrera. Segona columna, data de reconeixement administratiu. Tercera columna, categoria o categories en què té reconeguda la carrera. Quarta columna, subgrup corresponent a la categoria. Cinquena columna, darrer nivell reconegut de carrera professional. Finalment, sisena columna, data d'homologació en cas d'haver homologat un nivell prèviament. És possible que el sol·licitant tingui reconegut més d'un nivell en diverses categories. Clicant en l'opció Carrera simplificada 2023-2025 del menú principal esquerre, s'accedeix a un submenú amb 3 opcions: Fase 1, sol·licitud de reconeixement de la carrera professional, Fase 2, acreditació de mèrits i consulta els seus tràmits. Ara s'ha de clicar en la primera opció, Fase 1, perquè consulta els seus tràmits no estarà disponible fins que no s'hagi presentat almenys una sol·licitud. Durant el termini per presentar sol·licituds no es podrà accedir a la Fase 2 i per això l'enllaç estarà inhabilitat fins que no s'hagi resolt la Fase 1 i s'obre el termini per presentar els mèrits de formació, docència i recerca. Clicant en l'opció de Fase 1, Sol·licitud de reconeixement de la carrera professional, s'accedeix a la primera pàgina de la sol·licitud. Aquí, en primer lloc, s'ha de seleccionar un any del menú desplegable Any de carrera professional simplificat. En caràcter previ, cal haver indicat que es tracta d'una sol·licitud de participació en la convocatòria simplificada. Es cursa presentant una única sol·licitud per tota la convocatòria. Aquesta sol·licitud ha de correspondre a un dels anys possibles, 2023, 2024 o 2025. Independentment de l'any seleccionat, el sol·licitant serà classificat, si li pertoca, en el primer any en el qual tingui dret. Per tant, no és important l'any seleccionat, sinó presentar una sol·licitud. Si un sol·licitant presenta diverses sol·licituds, només es tindrà en compte la darrera i no les anteriors. El sistema només permet presentar una sol·licitud per any. Si el sol·licitant s'equivoca i vol corregir la sol·licitud, haurà de presentar una nova sol·licitud per a un any diferent, de manera que aquesta, una vegada registrada, anul·larà l'anterior. Una vegada seleccionat l'any, convé llegir la informació sobre protecció de dades clicant a l'enllaç Clàusules de protecció de dades personals. Per poder continuar, cal marcar la casella de selecció al costat del text «Declaro que he llegit les clàusules i estic d'acord». Ara s'inicia la sol·licitud pròpiament dita amb l'etapa 1. El sistema mostra la informació de les dades personals del sol·licitant. Per continuar, és necessari facilitar una adreça electrònica vàlida, personal o corporativa, en l'apartat corresponent a l'efecte de rebre notificacions relacionades amb aquest procediment. Al camp de text Observacions,
permet introduir informació que afecti aquestes dades, és a dir, per si hi ha alguna dada incorrecta i es vol fer constar. Si les dades personals no són correctes, el sol·licitant s'ha d'adreçar a la gerència on fa feina o a la darrera on va fer feina per demanar que les actualitzin. Clicant en Desa a etapa següent, apareixerà un missatge que indica que l'enregistrament s'ha efectuat correctament. A l'etapa 2 es mostra la informació sobre la situació del sol·licitant en data 30 de juny de l'any seleccionat al començament. Per poder presentar una sol·licitud en aquell any, ha d'aparèixer en el camp Situació administrativa l'opció Servei actiu o alguna de les situacions que permeten presentar la sol·licitud. Si no és així, significa que el sol·licitant no estava en servei actiu en aquesta data i, per tant, no pot presentar la sol·licitud per aquell any, de manera que ho haurà d'intentar en un altre any. També s'hi mostra la informació actual sobre la carrera professional que el sol·licitant percep, que ha de coincidir amb la que s'ha mostrat en la consulta que ha fet al començament. La informació que s'ofereix a continuació afecta només els sol·licitants que estiguin en situació de promoció interna temporal o de serveis especials. Si el sol·licitant estava en la situació de promoció interna temporal, en la data de tall es presenta la sol·licitud a la categoria d'origen. Si el sol·licitant estava en la data de tall a la situació de serveis especials, el sistema li mostrarà la categoria en la qual té reserva de plaça i en la qual participa. En l'apartat Sol·licit, en el menú desplegable, cal triar el nivell 1, si el sol·licitant accedeix per primera vegada a la carrera professional, o bé el nivell 2, el 3 o el 4, depenent del que tingui reconegut. A continuació, s'ha de clicar en el botó Desa etapa següent i apareixerà un missatge que indica que l'enregistrament s'ha efectuat correctament. En l'etapa 3 es mostren 3 pestanyes de serveis prestats. Pestanya IPSALUD. Si el sol·licitant inicia la carrera professional, s'hi mostraran tots els serveis prestats, expressats en anys, mesos i dies, i totes les categories, els subgrups a cada gerència, la categoria i el subgrup professional fins a la data de tall. Si el sol·licitant vol progressar de nivell de carrera, s'hi mostraran els serveis prestats des de la darrera data de reconeixement administratiu del nivell de carrera fins a la data de tall seleccionada, expressats en anys, mesos i dies a la gerència, la categoria i el subgrup professional. Pestanya Fora de l'IPSALUD. En aquesta pestanya s'hi poden afegir tots els serveis prestats fora del servei de salut. Si el sol·licitant inicia la carrera al servei de salut, ha d'informar sobre l'organisme on ha prestat serveis, quins serveis ha prestat, categoria equivalent a l'IPSALUD, en quina especialitat, si la categoria en té, quin vincle laboral va tenir amb aquest organisme, quines són les dates d'inici i d'acabament dels serveis prestats i a quin grup o subgrup pertany la categoria. Una vegada introduïdes les dades, s'ha de clicar al botó Gravar etapa següent. Els serveis prestats que es mostren en color verd ja estan validats per l'administració. En canvi, el color taronja significa que els serveis prestats estan pendents de portar els documents acreditatius en l'etapa 6 o bé en una oficina de registre i que l'administració els validi. Si el sol·licitant introdueix serveis prestats en dates en què ja té serveis prestats al servei de salut, el sistema li indicarà que les dates s'encavalquen. Per tant, o bé haurà d'introduir-les correctament o bé haurà d'esborrar la línia per poder gravar i passar a l'etapa següent. Si el sol·licitant que vol pujar de nivell de carrera té serveis prestats en un altre servei de salut del Sistema Nacional de Salut en la mateixa categoria, podrà fer-los constar sempre que no coincideixin amb altres serveis prestats existents. Pestanya Residència. Si el sol·licitant ha fet la residència d'especialitat al servei de salut, s'hi mostraran els serveis prestats que consten en el seu expedient. Com en la pestanya anterior, els serveis prestats que es mostren en color verd ja estan validats per l'administració. Si el sol·licitant ha fet la residència a qualsevol altre centre sanitari, públic o privat, ha d'informar sobre l'organisme on ha prestat serveis, quins serveis ha prestat, categoria equivalent a l'IPSALUD, en quina especialitat, si la categoria en té, quin vincle laboral, quines són les dates d'inici i d'acabament dels serveis prestats i a quin grup o subgrup pertany la categoria.
Una vegada introduïdes les dades, s'ha de clicar en el botó Gravar, etapa següent. En aquest cas, el color taronja significa que els serveis prestats introduïts estan pendents d'aportar-ne els documents acreditatius en l'etapa 6, o bé en una oficina de registre i que l'administració els validi. Només cal introduir els períodes de residència en cas que no s'hagin computat per iniciar o progressar en la carrera en convocatòries anteriors. Etapa 4. Simulació. A l'etapa 4 es mostra una simulació a partir de les dades que consten a l'expedient i que el sol·licitant hagi fet constar. Per descomptat, aquesta simulació queda condicionada al fet que es comprovin les dades consignades manualment per sol·licitant. Si el resultat dona un període igual o superior a 5 anys, 1.825 dies, el sistema permetrà presentar la sol·licitud. En canvi, si no s'assoleix aquesta quantitat de dies, el sol·licitant ha de tornar al començament i ha de revisar i tornar a introduir les dades per una nova data de tall. Etapa 5. Declaració responsable i autorització. En l'etapa 5, el sol·licitant ha de marcar la casella de verificació relativa a la veracitat de les dades i, si escau, la casella per expressar que s'oposa a que el servei de salut pugui accedir a les dades pertinents per fer les comprovacions oportunes. Etapa 6. Declaració responsable i autorització. En l'etapa 6 es pot visualitzar l'esborrany de sol·licitud i finalitzar-la i registrar-la. Després de registrar-la, cal aportar els documents acreditatius necessaris en cas que el sol·licitant hagi afegit manualment els serveis prestats a les pestanyes 2 i 3 de l'etapa 3. Si els documents acreditatius dels serveis prestats tenen signatura digital o codi CSV, codi segur de verificació, es poden adjuntar clicant en el botó 3, aportar serveis. En cas contrari, caldrà presentar-los en signatura hològrafa a una oficina de registre, preferentment de qualsevol de les gerències hospitalàries del servei de salut o bé per qualsevol de les vies que preveu la Llei de Procediment Administratiu Comú. Per aportar-les presencialment, cal referenciar-hi les dades següents. Òrgan A04029526, Servei d'Avaluació i Carrera Professional. Codi CIA 3195748 i número de registre d'entrada de la sol·licitud de participació. Si el sol·licitant no ha afegit serveis prestats, no fa falta que aporti cap document acreditatiu. Descàrrega del PDF. Com s'ha dit, clicant en el botó 1. Visualitzar, es visualitzarà l'esborrany de la sol·licitud en PDF, que també es podrà descarregar. Finalitzar i registrar sol·licitud. Clicant en el botó 2. Finalitzar i registrar, el sistema adverteix que si es continua el procés i ja s'havia presentat una sol·licitud, l'actual anul·larà l'anterior. Clicant en el botó Sí, el sistema registrarà la sol·licitud a Rec Web i no mostrarà el missatge del resultat de la gravació. Aportar serveis prestats fora de l'IPSALUT. A continuació, es registrarà la sol·licitud a Rec Web, però no es mostrarà el missatge del resultat de la gravació. Per fer comprovacions, s'ha de clicar en el botó Inici, a la part inferior esquerra de la finestra. Detalls de la sol·licitud. A la pantalla següent, Detalls de la sol·licitud de carrera simplificada 2023-2025, es pot comprovar que la sol·licitud s'ha registrat correctament i obtenir-ne una còpia i un justificant d'haver-la presentat. Justificant de la sol·licitud. El justificant de la sol·licitud té el format següent. El sol·licitant podrà llavors comprovar a la carpeta ciutadana de les Illes Balears que la sol·licitud s'ha registrat correctament.